Hola, benvingudes, benvinguts a Xuxines Català Fàcil. Jo sóc Glòria Seguí, creadora d'aquest projecte, que compta tant amb aquest canal de YouTube com amb un compte d'Instagram. Bienvenidos, bienvenidas a Xuxines Català Fàcil. Yo soy Gloria Seguí, creadora de este proyecto, que tiene tanto este canal en YouTube como una cuenta en Instagram. Com us vaig comentar en el darrer vídeo, avui treballarem els números que estan compresos entre el 20 y el 30. Como os comenté en el anterior vídeo, hoy vamos a trabajar, os voy a presentar los números comprendidos entre el 20 y el 30. Per què faig això? Doncs perquè els números que estan entre el 20 i el 30 tenen una peculiaritat a l'hora de ser pronunciats y también a l'hora de ser escrits. ¿Por qué hago este vídeo de los números que están entre el 20 y el 30? Pues porque estos números tienen una peculiaridad en catalán, tanto cuando los pronunciamos, cuando los decimos, como también cuando los escribimos, ¿vale? De ahí que sea importante pues hacer solo un vídeo de ellos, ¿vale? Entonces, yo os recomiendo que veáis el vídeo y después veáis cómo se escriben los números y lo veáis en la cuenta de Instagram. ¿Cuál es la peculiaritat? Quina és la peculiaritat? Doncs senzillament que quan comencem a dir els números, és a dir, aquest que tenim aquí és el 20, quan jo faig així, aquest número és el 21. Vint-i-dos. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. Després, del 29, evidentment, vindria el 30. En què vull que us fixeu? Doncs quan jo he pronunciat els números, he dit 29. Hi ha una I que sona allà al mig. Quan mireu el compte d'Instagram veureu que aquesta I s'ha d'escriure també y está acompañada d'uns guionets. Veréis en la cuenta de Instagram que cuando pronunciamos en catalán 29 hay una I ahí en medio que suena, se tiene que decir, ¿vale? Y va acompañada de unos guiones. Pero solo pasa con los números que están en la decena del 20. Si jo ara volgués dir aquest número, diria 31. No diria 31, no. El que us he explicat de la I només passa amb els números que porten la desena del 20. D'acord? Doncs res, us recomano que mireu sobretot el compte d'Instagram per veure com s'escriuen. Desitjo que us hagi sigut un vídeo de profit. Ja sabeu, jo faig classes particulars de català adaptades a tots els nivells, només conversa, gramàtica, sintaxi, de tot. Així que si us interessa, podeu contactar amb mi i si us ha agradat també el vídeo, sisplau, doneu-li un like i subscriviu-vos. Gràcies, que vagi bé, adeu.